bueno, ara així una mica a mode introductori, pues, era explicar-vos el que, bueno, la història de l'ocupació bàsicament a Sants i pues, una petita introducció pues, per situar-vos dins del context de l'ocupació a Barcelona. Llavors, l'ocupació a Barcelona va aparèixer l'any 84 en una casa al carrer Torrent de l'Olla número 131-133, a la part del carrer Torrent de l'Olla. I aquesta ocupació doncs, va sobtar bastant perquè, clar, era de la... no sé si va ser la primera ocupació a Espanya o de les primeres i, clar, diguem que tots els mitjans de comunicació i de més es van fer ressò de la notícia i com que es van quedar bastant sorpresos que una persona pues, entrés dins d'una casa i sense demanar permís i de més. Bueno, aquesta és la primera casa, no va tenir massa rellevància i res, bàsicament s'utilitzava com a habitatge. I posteriorment, la casa així més coneguda que hi va haver, que sí que va tenir més activitat. A nivell de centre social i s'hi realitzaven activitats i de més, va ser la Casa de los Gatos, que aquesta es va ocupar l'any 90. Prèviament, aquí a Sants hi va haver alguna altra ocupació que ja explicarem pel recorregut, que va ser la casa de Crosteu. Aquesta casa doncs, també va ser bastant significativa dins de l'ocupació i en va sortir altres projectes, però va tenir un final bastant tràgic. També l'explicarem quan arribem. I perquè veieu una mica, nosaltres en el recorregut visitarem escassament, bueno, farem 5 o 6 parades que no representen totes les cases que hi ha a Sants. A Sants, històricament, hem calculat aproximadament hi devien haver, bueno, hem recordat així de memòria unes 35 cases, però sabem que n'hi ha que n'hi ha hagut més i bueno, farem un petit repàs per sobre de tot el que ha suposat la història de l'ocupació en aquest barri. Llavors, no farem la ruta cronològicament perquè se suposaria anar d'una punta a l'altra del barri contínuament, però bueno, intentarem anar fent un petit repàs de la història cada cop que ens aturem en algun dels punts per situar-nos. I ara, si de cas, anirem en direcció cap al carrer Olzinelles. Mentre anem fent el recorregut, intentarem també anar explicant, encara que sigui una mica per sobre, pues, on estaven o estan algunes de les altres cases on no farem parada. I anar situant en el barri aquestes 30 i escaig cases que tenim. I... No penseu que era molt petit, de fet allà era l'estructura aquesta d'aquí dalt, que veieu, s'allargava fins aquí, més o menys eren tres parcel·les, tres cases adosades, típiques dels obrers de finals del 19, aquests de dos pisets, molt esteses, molt petites, però bueno, banyades. I arribava fins aquí, tot l'altre era la mateixa finca, però no era una antiga fàbrica que no tenia res, estava també deshabitada, però no hi entrava. Llavors, de les tres cases, hi havia dues on vam entrar nosaltres al setembre del 99. I vam estar 3 anys. Però no era un centre social, era senzillament una vivenda que havia recollit gent que venien d'un parell de cases d'aquí al barri, de Can Blanco i de l'Amsa. I a part, doncs, altres eren 7 persones. I res, activitat al barri poca, ja participàvem doncs, dintre del centre social, de les associacions de veïns, però bueno, hi havia una clara vessant també d'implicació del veïnat. Coneixíem veïns també pues, amb portes obertes, que la gent veiés des de dintre el que es posava una casa, amb un pica-pic al carrer, on van assistir 50 veïns. A la campanya per contra el desallotjament també vam fer pancartes dels veïns més immediats i també hi havia unes quantes penjades.
ja va tenir ser ressò. I així, activitats no en fèiem perquè una casa molt petitona. La tercera parcel·la, a més, hi havia un matrimoni que estava buscant legalment, tenien un contracte antic i per això mateix no podien enderrocar, que és el que han fet fa 3 setmanes. Fa 3 setmanes la casa havia estat aquí i el desallotjament, que va ser el 2002, van entrar, van picar la casa de l'abast perquè que fos inevitable. Em sembla que va haver algun intent, algú va entrar... Sí, va haver ocupació posterior. Sí, l'any passat. Algú va tornar a entrar-hi, però no sé on s'ho havia trobat perquè... Van estar un temps... Fins fa 3 setmanes encara podia veure la casa, que també era bastant maquet. Senzilla, però maca. I res, activitats així també doncs la tancada d'immigrants que va haver-hi el 2002, per exemple, doncs es venien aquí d'un xar d'immigrants. Si estaven tancats allà a Sant Medi, doncs era part de la infraestructura. I res, va haver-hi un conflicte que també val la pena comentar. Es va ocupar una casa perquè sapiguem també l'altra vessant del que pot ser un espai, Van ocupar una gent joveneta, aquí a una casa d'aquí baix, i al cap de poc temps va entrar gent que es va convertir en un antro de mala mort, i inclús a l'època precedent, al cap d'un temps van entrar nazipunks aquests, gent provocativa que... Va ser un dia va ser que van omplir tot el carro ginelles i esbàstiques, és quan vam anar a parlar amb ells i els hem dit que a partir d'aquí va haver un conflicte molt gran. Va haver robatoris a comerços... Sí, els comerços, els clans, ens venien a nosaltres i deien, escolta, que els vostres amics estan aquí robant-nos a la cara. I res, va haver llavors un conflicte bastant greu que va acabar amb el desallotjament a la pràctica de la casa. Ens van ajuntar gent del barri i gent d'altres barris, un grup de 50, i vam anar allà i els vam fer fora de la casa. Que també és una cosa que s'ha d'explicar, que no és el que ens agradaria explicar, però que s'ha d'explicar perquè veiem també que no és una... No tots són flors i violes, que igual que hi ha problemes, com pot haver-hi una illa, doncs també hi ha problemes d'aquest estil. El consum de drogues, bla, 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 bla. No sé si l'han fet... Flora i fauna. Flora i fauna del barri. Vale? Llavors, això d'aquí sí que ho hem mantingut, això és el final de Can Batlló, i una miqueta tot el que va ser l'afectació que va afectar tant el Tajo i el Cortijo, que eren les dues terres que hi havia aquí, va ser la remodelació que en teoria havíem de fer del final de Can Batlló i la construcció d'aquest barri. Llavors, ens situem al 2002, al febrer del 2002, aquí, en aquesta primera part d'aquí, i ja s'aixecava una casa de 3 plantes, uns baixos així, i al costat hi havia una masia superantiga, del 1800 i poc, que estava bastant utilitzada i que estava adjacent a la casa. No? Llavors la casa era el Tajo i al costat era el Cortijo perquè tenia així un pati bastant solucionat. No? Llavors, la gent que ocupa el Tajo, que era el febrer, març del 2002, doncs era gent molt joveneta, que va entrar, gent que venia d'una altra casa ocupada que hi havia hagut una de les aixecades de l'edifici que era aquí, que eren les Bruixes, va venir gent d'allà i altra gent, i en tinc gent molt joveneta, i després vam venir un parell de persones que ja havíem estat ocupant a un altre lloc d'aquí del barri, a la Carraca, al carrer Miquel Àngel, doncs vam venir a viure aquí. Llavors, al poc va entrar també la gent que venia al Cortijo, nosaltres només vam ocupar aquestes 3 cases, i va entrar una altra gent, donat que dèiem, com que la ruta d'avui podia ser la ruta dels solars i de la polèmica, no? Doncs diguem que també les relacions que potser hi va haver entre les dues cases no hi van ser les més idònies, no? Diguem que la gent que estava amb el Tajo, també sent tota la gent joveneta i tal, sí que teníem la idea una miqueta d'un projecte una mica polític, que encantaven activitats, de tot per la part de baix, perquè tinguéssim un centre social, vam convidar la gent de l'institut, la prova que anaven perquè vinguessin a fer activitats, i diguem que la gent del costat, doncs, té agradava molt més la música, la nit, la... I així, doncs,
així, no? Llavors, doncs, bueno, sempre diguem que la història una miqueta d'aquesta casa va ser una mica contradictòria perquè si intentàvem fer una història, doncs la realitat dels altres una mica ens trepitjava, no? Bueno, però llavors bueno, la casa va estar ocupada durant 2 anys, es va iniciar el projecte d'això, nosaltres des d'un principi ja vam veure, segons els mapes que havia otorgat el mateix districte, que les cases no estaven afectades per la construcció del parc aquest, sinó que simplement hi havia projectat entre el Tajo, per exemple, que acabava més o menys aquí, el Cortí ocupava una mica més i quedava tot un espai de solar. Llavors tot aquest espai d'aquí, en principi, serà un edifici complementari a aquest d'aquí. Això va ser el que ens va vendre el propietari, no? Des de sempre, de que fora, perquè hi havia de construir, perquè hi havia això. Finalment, doncs, ja podeu veure com està. Això va ser desitjat el 24 de maig, vam tenir la primera ordre del 2004. Es va convocar una consultació aquí fora i va venir bastanta gent, el Benando van desallotjar, van suspendre. I finalment, al setembre del 2004, o que em sembla... Va ser el 2002. Va ser el 2002. Però no sé si va ser rotllo el mateix dia, però 2 anys després, una història així, van desallotjar el Tajo. El Cortijo ja l'havien desallotjat 7 o 8 mesos abans, i jo crec que bueno, va ser potser un dels moments més interessants, tot i que fos del Cortijo, perquè quan hi va haver desallotjament just va coincidir amb que tots els crios d'aquí, veieu la taca aquesta d'aquí, és el pati de l'escola, del Proa, no? Llavors nosaltres amb el llarg de temps, aquesta és la part de l'institut, allò és el col·le de GB, això és més el batxillerat, doncs nosaltres a poc a poc doncs, havíem anat coneixent la gent d'allà, anàvem passant per casa, no sé què, llavors doncs, quan hi va haver el desallotjament de la casa del costat, doncs va ser una mica com una algarabia estudiantil, no? En el que hi va haver doncs, entrepans de xòpet, volants, sobre les policies, no sé què, i va ser com una història així, doncs, força xula, no? Els gens allà posats a les tanques, tal, o com per si, per menor, bla, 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 bla. I jo crec que va ser xulo. A nivell d'activitat, bueno, hi vivíem unes 10 persones aproximadament, i a nivell d'activitats, bàsicament el que es va fer tota la planta de baix, un gimnàs, es va fer amb tot de por expand al terra i així, i es va fer, doncs es van estar fent durant al llarg de bastants mesos, tallers d'autodefensa, i poca cosa més a nivell d'activitats, s'ho va fer això. I després, doncs, com sí que era un espai bastant grandet i bastant ben acondicionat, perquè era una botiga informàtica, doncs sí que hi va haver espai per fer doncs, reunions de barri, assemblees de barri, doncs, les de la comunicació de Barcelona. I doncs això, com us dic, ens van dir que ja tenien tots els préstecs demanats, el propietari va venir, durar, no sé què, que ja tenien tot per fer, per construir, per no sé quantos, i 4 anys després, doncs... Ho van enderrocar el mateix express? Des del setembre i el novembre ja està acabat. Vivenda i taller, no hi va haver activitat de centre social massa important. I potser el més a destacar va ser el desallotjament en si, perquè va estar aquest carrer tallat durant 3 o 4 dies i es feien activitats al carrer i de més per... era rehabilitar-ho, no? Per fer pisos d'estudiants, d'oliorats i així. Jo crec que això sí que és un missatge que, com ja s'ha vist que a molts dels barris d'aquestes formacions, no? Gràcia, jo crec que va ser el primer barri que s'ho va notar un muntó, no? La rehabilitació de cases, els preus de quantitat i realment no permetien a la gent, o que era desallotjada en els fons urbanístics total, allotjar-se en el mateix barri. Doncs jo crec que això sí que va fer que el veïnat no respongués molt bé durant el desallotjament. Com tu has dit, ja es van fer activitats al carrer, però es van fer una acampada, és a dir, des del carrer que té aquí amunt fins al de més a dalt, es van plantar tot de tendes de campanya, una mica amb la intenció de, si vosaltres traieu la casa, doncs estarem al carrer, no? Aquesta és l'única opció que deixeu.
i va ser realment doncs, molts veïns baixant, enterant-se, participant de les activitats i així, fins que al final doncs, la Guàrdia Urbana va fer un dispositiu supertotxo, va desallotjar el carrer, però no va desallotjar la casa, no? I una miqueta doncs, aquí es va intentar fer una reocupació gairebé mig simbòlica i després doncs, ja es va abandonar la casa. És molt bo perquè van ensenyar la gent a la casa. Comentàvem una mica abans a la introducció. Després de la primera casa ocupada que hi va haver a Gràcia, al carrer Torrent de l'Olla, la següent així reconeguda i de més és Cros 10, que estava situada aquí. I a Cornellà hi havia... I la gent que... L'Ateneu de Cornellà. Bueno, però... La història, bàsicament, a nivell de Sants, aquest va ser, diguem, el punt... Bueno, el punt inicial de l'ocupació del barri. I va ser una casa que, bueno, històricament doncs, va tenir molt de renom, va ser ocupada com a Ateneu Llibertari de Sants i en ella s'hi feia, bueno, s'hi feien moltes activitats de caire llibertari i era, bueno, doncs una casa molt coneguda entre anarquistes i el moviment punk de l'època. Malauradament, doncs, també el que diem, no? El pas de la gent i de més va fer que la casa comencés a perdre també el caire polític que havia tingut inicialment i al final de tot, doncs, bueno, sembla ser que la gent que quedava a la casa, doncs, diguem que tenien una altra mena d'usos de la casa i que, no, bueno, que ja havien abandonat bastant el tema polític per fer altres coses. La casa va ser desallotjada l'any 91, hi va haver una redada policial i molta de la gent que hi havia dins va acabar detinguda acusada de tràfic de drogues. I això perquè veieu com va acabar la casa. Els altres usos. Els altres usos que comentava abans. Llavors, bueno, a moda anècdota, per si algú coneix el dibuixant Azagra o això, té un dibuix bastant conegut de la casa aquesta dels seus inicis, de quan era així, doncs bastant conegut. Llavors, a tall anecdòtic, la casa del davant, aquesta es desconeix, bueno, jo diria que no va arribar a tenir nom, però bueno, amb el nom que la coneixia la gent era Cros 11 i va ser habitatge. Es va intentar fer un centre social, però no va donar temps, perquè això havia estat antigament una fusteria i estava encara plena de fustes, que era un perill d'incendi, a més, bastant bèstia. I aquí explicar, aprofitarem, perquè és una de les poques parades que farem, que després comentarem el cas d'una casa anomenada Malaherba, que va ser desallotjada el 24 de novembre del 2001, i aprofitant aquell desallotjament, van caure quatre cases més al barri. Una d'elles va ser aquesta, Cros 11. Després va caure també les Bruixes, que eren a les cases que comentàvem abans, que estava al costat del Tajo. I després l'altra... l'altra no recordo quina era. Però bueno, que a partir d'aquí... Sí, no? Aquesta sí ja està. Aquesta? No hi va haver una quarta? Bueno, doncs llavors aquestes tres. Que diguem que van aprofitar que pràcticament tothom del barri estava a la defensa de Malaherba i que pràcticament no quedava ningú a les altres cases. En principi cap d'elles tenia cap mena d'avís ni de procés judicial obert conegut i va ser un desallotjament... A traïció. Sí, a traïció per no dir il·legal. I res, llavors... passem d'aquest punt inicial a potser el segon punt més important, bueno, tercer, segons com es miri, després passarem per la Garnatxa, que va ser el segon,
que és l'AMSA, que està a Hostafrancs, però diguem que... Jan, hi ha alguna cosa així de Creuseu que no, valgui la pena explicar? És que ningú sap res perquè ningú va estar-hi, sí. quasi. Sí. No, la cosa és que hi havia, abans hi havia l'Ateneu de Cornellà i gent que estava aquí. I d'aquí ha sortit l'iniciativa d'ocupar la Casa de la Muntanya, la Casa dels Gats, les primeres cases de Gràcia. De... Però hi havia molta gent dels moviments del 70, dels obrers autònoms, que ha estat aquí, que expressen molta gràcia. I... Això eren ocupacions amb una base més política que altres iniciatives que havia una mica isolats. Això, la despesa amb la Casa de la Muntanya s'ha fet que s'ha popularitzat. S'ha obert. Només una separació entre la gent que s'ha anat a ocupar sense dir res i la gent que s'ha ocupat des del primer moment per dir aquí estem, que volem fer això. Ja... Però com a totes les cases, no? No hi ha res així... Si ens fora de... Doncs això és, això era el centre social AMSA, que va agafar el nom de l'antiga fàbrica siderometal·lúrgica, que des de primer quart de segle ja estava funcionant aquí a Hostafrancs, i que era hiper, bueno, era molt contaminant, i com vam entrar nosaltres vam trobar les restes de la contaminació que hi havia, perquè estava tot ple de ronya. De fet, era tot el solar aquest, que ja, amb allò que s'ha construït, però bueno, només s'utilitzava un 15% de l'espai, que era més habitable. Era més habitable. L'altre era bastant, estava allà en estat ruïnós. Vam aconseguir recuperar un parell d'edificis. Un era de vivendes, que era de 3 pisos, amb vivendes molt petitones, però bueno, justet per viure-hi. I l'altra part, que era la nau d'on coneixem, que era el casal amb tres pisos també, i a la nau hi cabien unes 800 persones, per la qual cosa era bastant gran. I això va ocupar al març del 96, i la gent que va ocupar-ho era gent que veníem d'aquí, de la Garnatxa, que era una altra casa que està més cap a Can Mantega, que es va ocupar el 94. De fet, la decisió d'ocupar un espai més gran venia donat de que, amb l'experiència de la Garnatxa, que era un espai molt petit, es veia la necessitat d'ampliar-se i anar a buscar un altre lloc. Vam trobar la part aquesta que estava buida perquè hi havia un problema entre propietari i ajuntament, que els propietaris volien construir habitatges i guanyar diners, i l'ajuntament tenia el Peri d'Hostafrancs, que això ho destinava a plaça i pàrquing. Ara veiem que ha canviat una miqueta el més normal, però bueno, la idea es farà una plaça i també s'està fent el pàrquing a sota. I més o menys quan vam entrar, doncs això, va ser una ocupació que va ser gairebé paral·lela al Cine Princesa. I sí, això es va ocupar el mes de març, em sembla que el mateix mes de març... Sí, 15 dies abans. 15 dies abans va ser el Princesa, llavors va ser com el germà petit del Cine Princesa, que es van portar la fama, i nosaltres estàvem aquí al barri així una mica... Va ser mesos i nosaltres vam passar a formar, com es regeix el cine, doncs vam ser una de les ocupacions centrals de la ciutat. I perquè era un espai molt gran, permetia fer moltes activitats, tot i que estava molt fet pols. Hi va haver molta feina a l'hora de rehabilitar-ho, i tot i això, tota la feina invertida, tampoc es va aconseguir fer un espai, allò, era un espai bastant fet pols. Sí, però la gent que hi érem no érem punkis, érem... No, no. Normal. Tinc proves. I llavors, el més... Clar, un cop estàvem aquí dintre, també veníem una experiència d'una casa petita, una casa ocupada petita, aquí vam aconseguir
implicar més gent del barri, però bueno, tampoc era... El que ens va fer forts, jo crec que va ser els primers desallotjaments que es van donar, si s'ocupa el març, però al setembre ja teníem la primera ordre de desallotjament. I que es va aturar bàsicament per la mobilització popular, o sigui, això és de les primeres vegades que guanyàvem una batalla, pràcticament. I des d'aquella època que veníem del moviment popular, que la ciutat venia desarticular-se després del 92, estava totalment fet pols, ja sigui el moviment llibertari o l'Indepe, estava tot bastant fet pols. I aquí va ser com una miqueta d'agafar força i el moviment Ocupa va agafar, potser va agafar tota l'herència d'aquest moviment de finals dels 80 i principis dels 90. I la fortalesa es va veure aquí, doncs, evitant el desallotjament al setembre del 1996 i al setembre del 97. Recordar que aquí estava tot ple de gent, centenars de persones aquí, i la policia és que físicament tampoc podia entrar, llavors. Això va fer que durés, doncs, 8 anys. I no sé, activitats i tot... Bueno, és que no sé, tothom anava a balança, no? Suposo. Bueno, per la gent que no, que d'allò explicarem la part del final, que en el cas de... Bueno, ja explicava fins al segon intent de desallotjament, que va ser el 97, després el 98 el procés es va reobrir, va coincidir l'època aquesta que dèiem dels tres desallotjaments, bueno, d'uns altres tres desallotjaments que no eren els que parlàvem abans, que van ser la Tutxana, la Gatada i la Morada, que van ser tres cases del barri que les van desallotjar en un procés de un mes pràcticament. I bueno, que aquests desallotjaments, sumats amb una altra casa de Gràcia i una casa històrica que hi havia a l'Hospitalet, que era la Vaqueria, van fer que es convoqués una gran manifestació a Sants en contra dels desallotjaments. En aquell moment hi havia oberts els processos tant de Can Vies com de l'AMSA. I aquesta manifestació va acabar amb enfrontaments amb la policia. Van haver 17 detinguts acusats de danys i atemptat. I, bueno, tenia per aquell llistat de tot el que els acusaven, però bueno, al final els van absoldre perquè les detencions havien estat en bars i en llocs on bueno, no implicava que la persona que hagués estat detinguda realment hagués participat en aldarulls o en altres coses. No quedava clar que haguessin estat ells els que havien fet aquests desordres. Això comporta que al final doncs, l'AMSA s'aturés el procés temporalment i arriba un nou procés a l'any 2003 on la propietat passa a ser d'una empresa directament vinculada a Olis Borges. I aquesta gent doncs, van estar intentant tirar diferents processos judicials per runa econòmica, intentant involucrar l'escola que hi ha aquí al davant, dient que l'edifici estava en runa i podia caure sobre els nens, etc, etc. Tot això doncs, no va acabar de funcionar i al final doncs, sí que va arribar un moment en què el judici el van guanyar perquè la propietat era seva i no... L'AMSA no tenia cap dret a estar, segons les lleis. Tot això va comportar un moviment de solidaritat bastant important al barri. Crec que molts de nosaltres doncs, vam estar en les assemblees del desallotjament. Diguem que hi havia assemblees on pràcticament es podien comptar 50 de persones i així, vull dir, eren unes assemblees bastant grans. I el desallotjament va arribar després no recordo exactament quants dies eren. El 28 de març o 29 sí, va ser la primera data i es va desallotjar el 4 d'agost. Bé, que vam estar possible desallotjament. La policia va intervenir diverses vegades fent amagos de desallotjament, portant un helicòpter per aquí per fer veure o per tirar fotos, o no se sabia ben bé per quin motiu. Total, que va tenir en ànsies tot el barri durant bastants mesos. Al final, el desallotjament va ser en ple mes d'agost, que va agafar la gent, molta gent fora i de més,
però la resposta igualment va ser immediata i es va fer com a acció l'ocupació de la Pedrera, que, bueno, diguem que si els mitjans ja cobrien suficientment el tema del desallotjament, perquè havia estat una casa prou important, el fet que s'estigués ocupant la Pedrera, doncs també va fer que els mitjans encara en parlessin més. Hi va haver una manifestació després al vespre, que hi va haver 4 incidents, però tampoc no va ser massa important. I hi va haver una reocupació el dissabte següent del desallotjament, però bueno, l'edifici estava en molt males condicions i ja es va optar per abandonar-lo. I es va fer una manifestació, bueno, el mateix dissabte. L'edifici va estar durant molt de temps bueno, en runes, el van acabar ja tirant a terra i bueno, des del 2004 fins pràcticament inicis del 2008, bueno, finals del 2007 podríem dir, era únicament un solar i bueno, fins ara no han acabat construint. I bueno, una mica el que explicava ahir abans, que aquí en principi doncs, únicament hi havia d'haver un espai d'una plaça, i al final doncs, han acabat fent aquest mamotreto d'edifici que a més l'han hagut de tirar més metres endavant, amb la qual cosa perdre més metres de plaça, perquè un dels edificis que van intentar expropiar, doncs, la gent que hi viu no va voler marxar, amb la qual cosa doncs, l'Ajuntament els ha compensat i els ha donat més metres de construcció, etcètera, etcètera. I bueno, que d'aquí poc tindrem aquí un altre trasto ple de penya fashion que m'interessa més a l'Ajuntament que no m'ocupa. I, bueno... Un minut de silenci. A mi m'agradaria fer una cosa de l'AMSA, que bueno, a través de l'AMSA és quan ens vam poder una mica trobar-nos una sèrie de gent que proveníem de l'antic Ateneu Llibertari, que es va tancar al començament dels 80, i bueno, a través d'algun personatge com que es diu Josep Pons, que és el que coneixia la gent així més jove, de Can Vies. El 2001 vam fer, diguem-ne, les curetilles, vam tornar a juntar gent que estava molt desperdigats, que no estàvem gaire per la labor militància des de feia temps. Vam fer aquí una xerrada sobre l'Ateneu Llibertari, explicant l'experiència i tal, i a partir d'aquest moment és quan tota la sèrie d'aquesta gent, quan vam juntar amb la gent més jove i vam ampliar l'assemblea de barri que ja estava, que ja estava formada. I, bueno, I després una de les coses que recordo més de la campanya de l'AMSA és les concentracions del districte que van durar cada divendres, tallàvem el trànsit i sense cansar-s'hi, no? Dies, però sempre hi havia ja durant mitja hora el megàfono i fent una mica de campanya, i crec que a través d'això també, jo que he vist que aquí està Francs, hi havia molta gent del barri, doncs que, ostres, d'alguna manera, diguem-ne, veïns i tal, que ho vam poder conèixer a través d'aquesta insistència, no?, dels divendres i de comentar això. Teo, que hi hagi algú. Calla, que l'havíem d'ocupar a l'octubre del 2003, emmarcat en la quinzena de lluita de la Casa de la Muntanya, que es van fer, hi havia un dia que eren accions descentralitzades pels barris, i a Sants vam fer una manifestació, bueno, una mica era una ruta també recordant totes les vivendes socials ocupats del barri que s'havien desallotjat i passant també pels que encara hi havien. I volíem acabar-la amb l'ocupació de la quincalla, que, bueno, bàsicament, la gent que volíem entrar érem algunes de les persones que veníem de GON, que era un col·lectiu de joves, érem gent molt jove, que just el 2003 feien 18 anys així, i després altres persones que acabaven d'arribar al barri. Érem unes 7-8 persones que anàvem a entrar aquí. Llavors, el dia aquest del Cercavila, va coincidir que hi havia plena el districte i que llavors hi havia el dispositiu d'UPAs
en pleno allà i hi havia bastant moviment de maderos pel barri. Llavors vam decidir deixar-ho pel dissabte, pel diumenge següent, per assegurar-nos que no vinguessin a desallotjar-nos al mateix moment, i vam acabar ocupant el diumenge 5 d'octubre. La propietat en aquell moment era d'un particular, del Juli Castells, que de fet era propietari d'aquesta banda, aquest edifici d'aquí, que és el 14-16 del carrer Masnou, i del número 9 del carrer Bat, que és tot aquest edifici d'aquí. Són dos edificis separats, però que formen part de la mateixa finca. Tenen dues entrades diferents. Llavors, aquest estava tot buit, excepte la part d'aquí baix, que hi havia un fuster que ara ha acabat passant allà al davant, i hi havia un altre local que estava buit. I la part aquella d'allà hi havia encara dos llogaters amb lloguer antic. La història és que a partir que vam entrar nosaltres, el Juli Castells, al cap d'un mes així, es va vendre la propietat a Integral d'Aparcamientos, que és una constructora, i aquesta constructora, bueno, el primer propietari ja ens havia posat, ens va denunciar el mateix dia, i va començar un procés d'usurpació, un procés penal d'usurpació, que el van seguir la gent de, bueno, la constructora aquesta, Integral d'Aparcamientos. El fet és que nosaltres sabíem i els dèiem que aquí no podien fer-hi res fins que no arribessin en alguna mena d'acord econòmic o fessin fora a nivell judicial els llogaters que hi havia aquí al costat, que era un home i una dona. Nosaltres vam intentar allargar bastant aquest període, i fins que al final ens oferien entre 1 i 5 milions per marxar d'aquí, i bueno, la resposta va ser tirar-los un cubell de balcó, i aquí es van acabar les negociacions. Llavors, al cap de molt poc temps d'això, vam tenir un, doncs potser quan portàvem 4 o 5 mesos, vam tenir un primer intent de desallotjament, que finalment van, a través d'un recurs vam acabar fent una concentració aquí, i al cap de 2 dies o així es va arxivar el procés penal. Aquest procés penal, la constructora va posar un altre recurs i es va tornar a reobrir. I com que vam veure que potser anava una mica per llarg en el tema judicial, ens van enviar matons, que van ser una de les primeres ocupacions de Barcelona, que juntament amb una de la plaça del Nord, que enviaven matons les immobiliàries o constructores per tal de fer fora a les ocupants de manera més econòmica. I bueno, aquí vam tenir sort del lloc on estava ubicada la casa, ja que estava al costat de la RAN, del casal, de la Hansa, i a la mínima que venien els matons, feies un truc, i en un moment, l'últim cop que van venir, en 2 minuts hi havia 20 persones aquí baix fent-los fora. I això, bueno, vam estar un mes o així fent guàrdies, que venien, que no venien, no sé què, fins que al final, al cap d'un mes i pico, es va fer una acció als locals de la constructora, i a partir d'aquell moment van deixar de venir. Va seguir el procés judicial, i el 24 de gener del 2006 van desallotjar. Hi havia dues persones penjades de la façana de l'edifici. Van venir a les 12 del migdia, que era just quan tenien calculat que eren menys gent aquí dintre, i ja està, i van desallotjar. Va ser un desallotjament preventiu, i després, al cap d'un any d'això, la persona que estava dintre del procés judicial, que era jo, vaig tenir judici per usurpació, i em van condemnar a una pena molt gran. I encara no està del tot tancat el tema. I això, en un principi, quan plantejàvem l'ocupació de la quincalla, volíem que la part que està tapiada d'allà baix, que era un local, volíem fer-hi activitats polítiques i més públiques i obertes al barri. Però no va ser possible perquè estava completament ruïnosa. La gent que va entrar allà ja sabeu que estava fatal.
Bueno, aquí repassarem dues històries del barri, una que serien totes aquestes cases d'aquí, que no van arribar a tenir més nom que Miquel Jungle, però bueno, tenia una història bastant més anys. I això, que va ser al centre social La Breva. Ara, llavors una miqueta explicar... Pa mi no puedo entrar. Per separat. Tot això d'aquí, per la gent que no se'n recordi, tot això d'aquí eren casetes baixes, unifamiliars, de dues plantes, que anaven des d'aquí la cantonada fins a la casa aquella més gran. Llavors hi havia tot un seguit de, com us deia, cases de dues plantes petitones i al final hi havia un espai més gran que havia estat un espai de l'Ajuntament, que era un esplai, podria ser. Sí, pero entrando por donde está la plaza, no hay dirección. Llavors, podríem dir que aquesta banda del carrer va ser una història d'amor entre els ocupes i el veïnat, i aquesta d'aquí va ser una història de desamor entre els ocupes i el veïnat. No? És a dir, la primera casa que es va ocupar aquí va ser la Carraca, que va ser el gener de l'any 2001, per part d'una gent que havíem conegut a gent del barri així a partir dels 12 d'octubre, tant del 98 com del 99, i vam decidir tirar endavant una ocupació aquí al barri. Llavors, bueno, vam ocupar una caseta de les 7 que hi havia, vam ocupar-ne una i mitja, per indicació expressa d'una de les veïnes que hi havia aquí, doncs ens va comentar que hi havia un espai buit, que tal, que... Bueno, estava més o menys bé, que es podia evitar i així. Llavors, el gener del 2001 s'ocupa la Carraca, que es manté ocupada ja fins a l'enderroc de les cases a l'estiu passat, al juliol de l'any passat, i dos anys després s'ocupa aquest espai d'aquí, que tenia una part de vivenda i dues naus molt grans, que es van dir La Breva. Llavors, el que va succeir aquí era que aquest espai en principi estava destinat a ubicar el nou Orfeó de Sants, l'Orfeó que estava... Sí, ja ho posa. L'Orfeó que estava a carretera de Sants, que ara el van permutar per fer un Capravo, no? I a canvi d'això doncs, van assegurar que es construís la nova seu de l'Orfeó aquí. Això va provocar, entre els interessos dels ocupes i els interessos de la gent de l'Orfeó, doncs va provocar una mica de mala maror, donant que s'entenia que l'Orfeó doncs, potser no estava actuant amb la... Ja m'han dit això, com va anar tot. Es van fer unes accions a la seu de l'Orfeó, que potser no va ser el més atinat que es podria haver fet, però bueno, això va romandre ocupat fins al juliol de l'any passat. Llavors, això d'aquí, després del desallotjament d'unes cases que no hem visitat, allà baix a Bordeta, a l'altra banda, al costat de Badal, que eren l'Esbarzer i bueno, eren un conjunt de tres cases, després del desallotjament d'això, que va ser el març del 2006, es va ajuntar la gent que hi havia en aquelles cases amb gent que provenia del centre social que havien desallotjat de dones al centre, al Mambo, i amb més gent, i es va mig acordar, per això deia una mica que era una història d'amor entre els veïns i els ocupes, perquè tota la gent que vivia en aquestes cases era, bueno, a poc a poc, hi havia moltes pressions per part de la immobiliària, que van anar comprant a poc a poc totes i cadascuna de les propietats. Aquí hi ha projectat de fer xalets d'aquests familiars, no? Rotllo casetes d'aquestes maques, molt cares, no? I bueno, doncs, a poc a poc s'havia anat fent pressió, sobretot els veïns, perquè marxessin. Llavors hi havia una data límit per marxar, perquè tots ells marxessin. Llavors doncs, es van iniciar els contactes per part de tota aquesta gent que no tenia casa, amb els veïnats, amb el veïnat, i es va acordar que el dia que van sortir els veïns, perquè ja se'ls acabava el termini, aquell mateix dia va entrar tota la gent i es van ocupar totes aquestes cases. Jo us dic que eren un conjunt de 7 cases, no 6, perquè aquesta d'aquí l'havien tirat ja, eren 6 cases i l'espai de l'antic esplai. A les 6 cases s'hi van fer vivenda, arribar a estar vivint, jo crec que eren al voltant de 17-20 persones, i
a l'espai del final es va habilitar, tenia un pati, es va fer un rocòdrom i a l'espai de dins es va fer un gimnàs per fer tallers d'autodefensa per part d'aquest grup de dones i així, no? Llavors, a la part aquesta que estava enderrocada, que més o menys arribava allà fins aquí, que era la primera casa, estava tot ballat, es va obrir aquesta zona i es va començar a fer un hort col·lectiu que treballava diversa gent de la que estava vivint a les cases i fins i tot algun veí d'aquí s'hi va començar a tensar i s'hi va començar a interessar pel projecte. Com us deia, fins al juliol del 2007, de l'any passat, en el que un dispositiu tremendo de la policia va ocupar tot el carrer des de més o menys on està la senyal del prohibit, que és el carrer de Normassini, fins aquí, tot una ristra de furgones fins aquí, i es va fer simultàniament, van entrar a totes les vivendes que hi havia aquí i van desallotjar. Van deixar tres perquè estigui així les coses i així, i simultàniament també es va desallotjar aquest espai d'aquí. Llavors, bueno, això es va passar a conèixer com a Miquel Jungle, no? I bueno, tot això, el juliol de l'any passat, doncs es va acabar tot això. La gent que ocupava, doncs una mica s'ha dispersat i ha anat a viure al lloc. I bueno, jo crec que, com us deia, va ser una miqueta una història d'amor, perquè en el moment del desallotjament sí que jo crec que ha estat dels moments, no?, que sí que hi va haver molta part del veïnat que va baixar, es va queixar, es va oferir com a testimonis, com a no sé què, en el cas que s'iniciés un procediment judicial contra la policia per el tipus de desallotjament que havia fet. I sobretot, jo crec que ha estat una de les imatges més maques, doncs van omplir tota la valla aquesta, que era la part del mur, no?, amb tot de missatges de solidaritat que van anar penjant espontàniament, no?, fins que es va cobrir, doncs, gran part de la valla amb missatges per als veïns, de volem els ocupes, no volem la migració i tal, no? Jo crec que, bueno, és un dels espais que s'utilitza molt, com ja ve tots els que hem vist, no?, però la voràgina una miqueta que consumeix aquest barri, que consumeix realment tots els barris, no?, l'extracció de cases antigues, per tenir pues, xalets de luxe, també no tenim el dibuixet que sí que tenim d'allà del que serà això, però bueno, la gent que coneix una miqueta el barri, les casetes del carrer Hartzenbusch, no?, pues una miqueta ens poden donar una idea de què és el que volen fer aquí. I ja està. Dic que quan hi va haver el desallotjament d'això, una de les accions de protesta que es van fer per això, i juntant-ho amb altres problemes que havíem anat arrossegant al barri, es va fer, tres setmanes després d'això, es va fer la interrupció de les obres de l'AVE, el seu pas al costat de Can Vies, i en el comunicat que es va treure per això, doncs es signava com a amics i amigues d'Alicia Pedrín, que Alicia Pedrín és la propietària de la immobiliària que va comprar tot això i que va fer. I ja està. Bueno, que això, que està molt lluny i per no allargar més la ruta i de més, doncs ja tenia previst no passar-hi. Que bàsicament és la Fresca, que és una casa que queda a l'altre costat, que en principi només és una vivenda. Després, el cas de Mala Herba, que és una masia que estava al carrer Sugranyes, que bueno, també va ser una experiència d'ocupació rural a la ciutat, per dir-ho d'una manera, perquè tenien hort i tenien altres plantes. I diguem que aquella casa tenia una molt bona relació amb els veïns i de més, fins al punt de que, bueno, el dia que hi va haver el desallotjament va ser un desallotjament que va durar, doncs, molta estona. Molts veïns van baixar a donar la seva solidaritat i van sortir al carrer durant el desallotjament. I recordar una mica el que havíem comentat abans, que mentre s'estava fent el desallotjament aquest, com va durar tantes hores, van aprofitar i van desallotjar dues altres cases més del barri mentre tenien la gent entretinguda amb aquesta casa. Mala Herba, no? Era una masia que era del segle, de principis del segle XIX, que era la masia, era l'última masia que quedava al barri, antiga, realment el que era el poble antic, es deia el Mas de la Baixada de la Casa del Rellotge, o no sé com es deia, tenia un nom així com... Van dir que era una masia molt gran, no? En principi el que, bueno, òbviament ara hi ha un bloc de pisos allà, no?
i dir que potser va ser el desallotjament de Mala Herba juntament amb la primera intentona de desallotjament de Can Masdeu, crec que va ser com un dels casos en els que es va produir una variació a les estratègies de desallotjament, no? Antigament sí que hi havia hagut molt més en les cases així, doncs que realment hi havia tota una activitat política al darrere o de la gent que hi vivia, hi havia hagut molt més una tendència a fer resistències actives, no? És a dir, molt més el tema de desallotjament són disturbis, no? Que tots coneixem, va ser ja preparat una estratègia de confrontació, i en aquest cas doncs, va ser la primera vegada com a mínim aquí al barri i a Barcelona, junt amb la Can Masdeu, en la que es va fer una resistència via doncs, gent penjada a la façana, pujada als arbres a 10 metres d'alçada, i això va fer doncs, que realment doncs, el desallotjament s'allargués molt, que va ser una de les pretensions que hi havia per realment visibilitzar el que realment estava succeint allà. No? S'enllaçar-ho també amb una de les cases que he comentat abans, la Farcer, que també era únicament una vivenda, però també ha estat un dels desallotjaments més costosos en qüestió de temps per la gent de, bueno, per el que serien els Mossos, que van estar com 6 hores intentant desallotjar una casa que al principi pues, era petitona, no sé quants metres devia tenir, però que era molt petita, però bueno, hi havia una gent lligada amb uns bidons, etcètera, etcètera, i això va fer que els Mossos triguessin molta estona i això pues, fa que doni temps a que arribin als mitjans i que es cobreixi la notícia, etcètera, etcètera, tothom se n'enteri, que la gent que vulgui donar suport hi pugui anar. I... Doncs ara ja fem l'última parada abans d'arribar a Can Vies, que és la Garnatxa, que està aquí baix, i ja anirem cap a Can Vies. Casa després de Cosdeu. Que això es va ocupar al 94. I la gent que vam ocupar això érem gent que veníem, que érem del barri, alguna gent érem del barri, però que havíem passat a finals dels 80, ens havíem estat aquí havíem entrat a fer política al Centre Social de Sants, al local de l'Associació de Veïns, amb el Milicaga de Sants, el moviment antimilitarista, el moviment de solidaritat, el moviment feminista, també hi érem gent, més o menys el nucli de gent era d'aquest entorn. També gent de les Joventuts Comunistes Revolucionàries. Vam passar a la universitat durant 2 anys i quan vam afartar a la universitat vam decidir tornar al barri i més o menys practicar les idees que dèiem, pues, a donar-li una forma que era l'ocupació. I llavors va coincidir aquella època pues, que hi havia un grup de nois de gent de Gràcia o que havien ocupat una casa aquí al barri, que problemes d'infraestructura i problemes amb nazis van marxar. Llavors, tècnicament no va ser una ocupació, sinó va ser una cessió de la clau, que era aquí al carrer Rapin, en aquesta casa estava just aquí mateix, i llavors ens van donar la clau perquè entréssim aquí. Llavors, a la universitat vam passar aquí a fer un casal, vam fer el Casal Popular de Garnatxa, el nom el vam agafar perquè era l'antiga seu del gremi de vinaters del barri, i llavors, com que la Garnatxa és un nom de raïm, doncs vam donar-li aquest. I aquí, doncs, durant del 94 fins al 96, fins l'AMSA, vam fer... 96. Fins al 96 vam realitzar activitats variades. També érem bastant jovenets i vam fer moltes partillades, perquè realment doncs, es deixava entrar gent a tot tipus de gent visquent en un espai superreduït. Bueno, un jaleo, organització i gestió de l'espai fatal. Però això va servir perquè després l'AMSA fos el que fos i no es convertís en el Bahia, per exemple, que és una mica la interpretació que fem també d'aquesta època. I també en aquests moments doncs aquí va ser al principi, doncs es van ficar des de la Garnatxa, van passar a l'Assemblea d'Ocupes. A l'Assemblea d'Ocupes vam entrar un seguit de gent de diferents llocs doncs que vam una mica canviar, una mica vam impulsar el que era l'Assemblea d'Ocupes llavors, des de gent nova, noves idees també, veritat. La introducció del català al moviment alternatiu, que fins llavors era merament residual, doncs a partir d'aquí va servir per això. I en l'època també de la campanya contra l'Europa Capital, que es va gestar una mica aquí a la Garnatxa. La fundació de la PUA també es va fer aquí a la Garnatxa. I després, així, el local no era molt gran, però bueno, altres coses. A tall anecdòtic, doncs aquí al bar d'aquell costat vam acabar donant el nom al bar. O sigui, de fet, hi ha gent que, per la Garnatxa, hi ha gent que és aquell bar d'aquell costat, que era un bar de punquis.
perquè els punquis d'aquí van anar al bar del costat, van anar al jaleo d'aquests, i llavors van donar nom al bar, que era el Racó dels Àngels, i es deia Bernat, al bar. Total, després de crisis que tot arreu es tenen, doncs es va fer un debat que es va fer el 95, el 12 d'octubre del 95, les vigílies, va sortir la idea d'ocupar l'Amsa, perquè consideràvem que el projecte estava bé, però l'espai no era el correcte. Llavors d'aquí vam marxar cap a l'Amsa, el març del 96. I aquí es va quedar en Visquent doncs, un parell de persones. Una banda de març. Que no sé com va acabar, perquè van durar 3 anys, potser. Una altra cosa a dir, que igual que abans ha esmentat la Mia, lo de la gent més... Bueno, la que portava retirada un temps, d'alguna manera, doncs... Diguem que la garnatxa va servir perquè també la gent del casal independentista de Sants, que abans estava aquí al costat, doncs comencéssim a mantenir relació amb el moviment de l'ocupació, no? Que fins aquell moment, doncs, com deia ell, estava totalment separat i de més, i bueno, va donar peu a que fins i tot s'arribés a fundar la PUA en aquesta casa. No? I anàvem a aquell costat, com que eren veïns, anàvem allà a repartir les octavetes... No ens feia molt cas, però bueno, al final... També va ser un... Sí, a partir d'aquí ens vam conèixer amb la gent de Ràdio Positiva, vam fer el concert d'aquí d'aniversari, aquí davant, que era un solar, que també va ser una cosa... I gent que es va conèixer aquí, també. Gent, tu em recordes que es va conèixer amb el Tei, no? També, que es va conèixer aquí a una festa... Discípulos de Otília. Discípulos de Otília. Sí, sí. I també important dues coses més. Les festes majors joves, que es van començar a tirar endavant llavors, que era el 93, por ahí, que es van fer cotxera juntament amb la gent de la Mandrágora, de la CJC, dels grups de música, els Innocents, el moviment així hardcore que hi havia aquí al barri, i també la Garnatxa hi participava activament. I també el 12 d'octubre, important. Que es va començar a fer les festes del 12 d'octubre abans dels disturbis, es feien festes a les cotxeres. Fins que es va veure que era inútil, que es va canviar. Hi ha molts també. I també al principi va ser el primer confrontament amb els nazis, també important. Aquí hi havia una colla de nazis que, bueno, quinqui nazis, no eren nazis. I llavors sí que... Alguns sí que ho eren. Potser sí, però bueno, van a pedres un parell de cops de casa i res, van fer una campanyeta de tabletes i van desaparèixer. Col·lectius tan dispars com la CJC, el col·lectiu de joves comunistes, la GIR, que és Joves Independentistes Revolucionaris... Fas? No, això va ser una sèrie d'experiència. No? Ho estàvem des de França. Doncs, bueno, gent que venia també a la Mandrágora, que era del Centre Social de Sants, gent de col·lectius de presos insubmisos, col·lectiu de suport als detinguts del Sena Princesa, etcètera, etcètera. Gent que pura i simplement doncs, tenia una necessitat d'habitatge. Doncs tota aquesta gent ens vam ajuntar per ocupar aquest espai que bueno, veiem que era un espai prou ampli per desenvolupar els nostres projectes. Això havia estat anteriorment el magatzem de les obres del metro, perquè sota passen les vies. I posteriorment doncs, havia estat la seu social dels treballadors.
Llavors nosaltres, el 10 de maig del 97, després d'un cercavila que comença a l'Espanya Industrial, que se va sortir, pues, va arribar fins aquí, es va obrir l'espai, i a partir d'aquí es van començar a bueno, fer neteja d'algunes parts de l'espai que estaven bastant brutes i s'havia de netejar bastant, i es va començar a obrir cafetes. Bàsicament, la casa va superar un primer procés judicial d'una demanda quan portava un any d'ocupació. Tot això va venir arran de la manifestació aquesta que comentàvem abans, que havia transcorregut per carretera de Sants, que havia acabat amb els 17 detinguts i demés, que això va ser una forma de pressió que l'Ajuntament va acabar decidint fer-se enrere amb el tema de la demanda, perquè com la propietària era TMB, l'Ajuntament decideix sobre TMB i, per tant, acaba traient aquesta demanda. Així, en principi, doncs, s'ocupa la part de baix de l'espai. Això era la capella. Aquí, mentre nosaltres estàvem allà, encara s'hi va arribar a oficiar alguna missa i de més. I nosaltres, en principi, doncs, únicament utilitzàvem la part de baix de l'edifici. Va arribar el moment... Hi havia accés al lloc on es canviava el capellà i... Sí, hi havia accés, hi havia els expots i, bueno, encara estava tot el material de missa i de més encara... Però la presa sí, sí, no. I, bueno, de fet, fins i tot hi havia com la part de baix era la sota dels treballadors i si tenien allà l'empresa i tenia l'ambulatori pels treballadors i familiars de treballadors, i m'havien deixat pues, un munt de papers dels treballadors aquí tirats per aquí a terra. Realment TMB s'havia despreocupat bastant de tot el material que tenia aquí. Nosaltres tot això ho vam netejar, ho vam endreçar i de més, i total comencem a desenvolupar activitats amb normalitat a partir de que aquesta demanda és retirada, fins que el 2005 el 2004 desacralitzen aquest espai, que és l'església, i llavors passem a ocupar aquest espai. A nivell d'activitats i de més, doncs dic que hi ha hagut tota mena d'activitats, des de xerrades polítiques, a passes de vídeo, a actuacions teatrals, a mil activitats diferents. A destacar, per exemple, unes jornades que es van fer de passió i revolta que es tractaven, doncs, jo què sé, moviments socials dels anys 70 arreu d'Europa. Després, algunes jornades també que s'han fet de la transició i... Bueno, això, economia crítica... Sí, els tallers d'economia crítica i també. També a partir d'aquí, conjuntament amb altres espais del barri, hi ha el traspàs de la plataforma cívica per un 12 d'octubre en llibertat, que després de diversos anys de que el 12 d'octubre esdevé amb disturbis i detinguts al barri, es decideix intentar afrontar una nova manera de fer-ho, treballant conjuntament amb associacions de veïns i de més. Això fa que l'any 2000 doncs, hi hagi una manifestació que en principi aglutina fins i tot a la FAP i Sofracisme i tot un conjunt d'entitats, però això no acaba amb el 12 d'octubre, sinó que el trasllada a la plaça dels Països Catalans a Montjuïc, amb la qual cosa l'any següent pues, tornen a haver-hi incidents. Però bueno, que campanyes com l'Europa del Capital que havíem esmentat abans, el tema dels 12 d'octubre i de més, doncs vam fent que nosaltres anem teixint una xarxa que a través de l'assemblea de barri que comentàvem abans i de més, doncs va aglutinant diferent gent del barri que està en diferents col·lectius, organitzacions, espais, etc. No? I que fan que quan fa un any,
potser ara farà un any, un any, un mes o alguna cosa així, va arribar a l'última demanda. Doncs nosaltres, enfront del procés judicial, doncs, volem donar tot un suport, bueno, volem donar a conèixer tot el suport que tenim de les organitzacions i col·lectius que han passat per aquí i alguns d'ells que fan ús de l'espai. No? Llavors, a partir d'aquí, la demanda es presenta en 10 entitats que, bueno, hi ha des del Centre Social de Sants, que és l'associació de veïns, els Amics de la Bordeta, que és l'associació de veïns de la Bordeta, que és el barri de baix. Hi ha també la CAL, que és la coordinadora d'associacions per la llengua, el FAC, el Front d'Alliberament Gai de Catalunya, la CGT, que és un sindicat. Bueno, tot això sumat a altres entitats que potser no tenen tant de renom, no? Doncs fa que hi hagi tot un coixí social que es demostra amb dues manifestacions a Sants, una el 10 de juny de l'any 2007 i l'altra a l'octubre del mateix any, que recorren tota la carretera de Sants, no? I que demostren bastant, pues, la solidaritat dels veïns envers el centre social. Va arribar el judici al gener, no recordo, 23-24 de gener. I bueno, després de tot un matí, al final, tot i que hi havia dues dates marcades, doncs el judici es va solucionar únicament amb una, doncs la jutgessa reconeix un paper que tenia la CNT que li havia assignat TMB per poder fer ús de l'espai. Llavors, a partir d'aquí, el judici i la demanda que ens havien posat TMB es reconeix com a invàlida i TMB ha d'iniciar un nou procés que estem esperant que arribi algun dia, que de moment encara no el tenim, perquè han de fer uns recursos, etcètera, etcètera, i que qualsevol dia ens arribarà, però bueno, que de moment, doncs, continuem aquí. Llavors, si algú més vol afegir algú de canvies, sí? No? Bueno, jo crec que seria algo més general del barri, no? Que crec que si realment, jo que sé, el barri de Sants en tots aquests anys, no? Des del que explicava el Roger abans, no? Des del principi de la barnatxa, de dinamitzar, de plegar gent, de ser realment, jo crec, no? Al llarg de finals dels anys 90 i durant tota la primera part del 2000, jo crec que sí que ha estat un dels barris, pues, molt vius, molt combatius, amb moltes propostes, no? Jo crec que en certa manera, potser de forma involuntària, va ser perquè es combinava l'existència de dos centres socials, no? Un que era la Hamsa, que tenia un caràcter molt més metropolità, en aquest sentit, de reunió de gent de tota Barcelona, de tot el territori, es feia moltes assemblees de preparació de campanyes, era un centre social que també va ser molt més gran, doncs donava cabuda a tota aquesta sèrie de processos, que alhora es combinaven amb l'existència de Can Vies, que crec que sempre tenia un caràcter molt més de barri, molt més de la gent xiqui del barri, gent dels instituts, gent no sé, que vivia aquí i que participava molt més d'aquest espai. No? Llavors jo crec que va ser durant els anys de coexistència i d'activitat plena dels dos espais, jo crec que va ser en part el que va permetre que Sants, no?, agilitzés molts processos i que estigués present en molts llocs. No? Aquesta combinació de mai deixar de banda cap d'aquestes dues feines. No? Un treball de coordinació de l'Assemblea de Barri o de la gent que estàvem aquí al barri militant amb històries a nivell de Barcelona, combinat amb tota una presència aquí al barri d'activitats per la gent del barri i organitzades per la gent del barri. No? Llavors jo crec que això sí que és un punt molt interessant a destacar i que crec que ha fet, no?, que... De fet, quan explicaves tu de l'ocupació de la capella, una miqueta, un dels motius per als que es va ocupar la capella també va ser per al desallotjament de l'AMSA, perquè ja no hi havia un espai gran, que tampoc això no és que sigui gran comparat amb la AMSA, no? Però bueno, jo crec que sí que va ser, no?, un moment, doncs, com per intentar salvar, no?, l'existència d'un espai que pogués seguir encabint aquest tipus d'activitats que aglutinava gent de tota Barcelona. Bueno, amb això... I també una referència que fa que canvia és la seu de la Burxa. La Burxa també és una eina de comunicació bastant lligada a les zones ocupades del barri, que va
ara potser ha passat a ser una altra cosa, però llavors, recordo la setmana tràgica que vam necessitar, amb tots els disturbis i els allotjaments que van haver-hi, es va veure que una necessitat bàsica d'aquell moment era tenir un mitjà de comunicació que permetés contraposar-nos molt humilment a lo que era els mitjans de comunicació oficials. I llavors va sortir la idea de fer la burxa que acaba de complir, que aquest any compleix 10 anys. Que és també és un fet important. I que aquest, els 10 anys porta Remi aquí a Campillas. Un col·lectiu bastant lligat a la festa de Campillas. I que crec que també és una miqueta el reflex de la progressió una miqueta que hi ha hagut a nivell de feina al barri, no? Perquè la primera burxa era un dinar 3, no? Sí. Plegat per la meitat, fotocopiat, no? I que és amb una tirada allò de gairebé de les butxaques de cadascun, no? I ara mateix doncs, és una publicació, no? A color, que té una tirada de 5.000 exemplars cada mes, gratuït, i del qual se'n fa molta difusió, no? Diari, o sigui... Clar, en un format de diari, tabloide, no? Se li diu. No? I això jo crec que és un dels exemples per veure també la progressió que hi ha hagut, no? De feina, de gent allà enclavada en feines, no? I amb ganes de que tot això tirés endavant. Jo volia comentar que, igual que la Burxa, també un altre projecte que ha sortit d'aquí és el Contrainfos, que per qui no ho conegui és un cine-3 que també es pengen en suros i de més arreu dels centres socials de Barcelona, i que és un projecte que va néixer aquí. Vull dir que amb aquest afany d'intentar explicar més enllà del que expliquen els mitjans, doncs, diguem que aquest canvies també ha participat bastant, no? A l'hora de que apareguessin aquests projectes. Doncs. El Contrainfo va sortir, no?, just després del desallotjament del Princesa, no? Sí. Jo crec que en un moment en què es dona com una primera volta de... No, per part del discurs hegemònic, no? Estem a l'època Valdecasas, estem a l'època, no?, en què hi ha una gran pressió sobre sobretot els moviments contestataris, i jo crec que així com la Burxa es planteja a nivell de donar una resposta de barri, doncs el Contrainfos es planteja com un òrgan d'expressió de l'Assemblea d'Ocupes, no? Per llavors primigènia Assemblea d'Ocupes, no? Com per intentar donar sortida a tota una sèrie d'informacions contrastades i de projectes que estaven sortint. Perquè cal recordar que després del desallotjament del cinema Princesa es va produir aquesta ocupació simultània, no?, de molts centres socials de diferents barris de Barcelona, i una miqueta doncs, allà va ser com la necessitat de tenir un òrgan per expressar tot aquest moviment que arrenca després del desallotjament del cinema Princesa. Bueno, acabem dient que mentre fèiem el recorregut hem passat de les 30 cases ocupades que tenia jo apuntades, que ja sabia jo que me'n deixava, ja tenim com gairebé 40, i que, bueno, que el barri de Sants, doncs, vulguis o no, doncs, està en un lloc on l'ocupació està bastant important, igual que el barri de Gràcia també. I, bueno, a partir d'aquí, doncs, dir que gràcies per venir.